Vale? Ara has d'agafar la de sota. Sí, les cordes ha d'estar una sota la cuixa, com si diguéssim. Sí, aquí al cul. Una a dalt i l'altra a baix. Però és igual, eh? Ara agafa la de baix. Per tot sota les cames, agafa't la de baix. No, però diria que l'hi ha més bé. Quina? No, no, la de sota. Les dos. Sí. Les dos, eh? Una. Sí, eh? Una només? Sí, sí, una. Una. Vale? Ara fas passar una cinta d'aquestes per aquí dintre. Sí? No, al revés. Aquesta, per dintre. No, aquesta. Ah, aquesta per aquí dintre. Per aquí dintre. I l'altra, per allà. L'altra per aquí. Molt bé. Actives, que et pugi molt. Ah, vale, vale. I ara aquí fas un nus. Aquí? No, no, aquí. Si no, ara seria un llaç escorredor. Sí, fas un nus a on, aquí? Aquí, Mira, només fent així, guaita. Fas passar per dintre. Molt bé. Sí? I ara els ajuntes i poses un mosquetó. Aquest és dels que has de girar per obrir. Has de girar. Ara, enganxes un i l'altre. I tanques. No, no, bueno, no el tanques. Aquest ja es tanca sol. Vale, però normalment el voldria tot, ja ho porta, ja porta tot això. Ja porta, sí. Tot això, sí. No, no, això sí. Està molt bé, conèixer-ho. Sí, normalment tinc això així, jo, ja. No? Sí, això abans... La paràmpla al davant, la paràmpla de mosquetó al davant. Que abans, quan no, havien, quan no hi havia voldries ni castells històries, per servir el que t'ha dit el Joan. Me cago en l'olla. Hòstia puta! Mira que la poma en caos em va fer punyetes. Hòstia! No, ha parat, ha parat, ha parat. La menjarà la... Ha parat. Vols aigua? Vols aigua per netejar-la? Amb dues cordes, ho farem amb una. Una volta així, i l'altra al revés. Una volta així. Una volta així. No. Dóna-li la volta. Així, que quedi muntada així. No? Sí. Hi ha moltes maneres de fer els nusos. Jo sí, hi ha una volta, no? Sí. I ara? I ara, una altra, girant-lo al revés. Això s'ha d'aprendre a fer, no? Sí, Això te sentes, en vez de mirar a la tele, et poses un vídeo... Has espatllat la tele. Un vídeo de YouTube... Miquel, et passaré el vídeo. Has espatllat la tele. Et passaré el vídeo. Un vídeo de YouTube. Com ho faig així, dius? Sí, dóna-li la volta. És que jo, clar, així... No sé com ensenyar. Ara, ara, ara. Ja ens hi fa el dibuix? No. No ho ha fet. L'has recollit? Una. He anat a buscar. I dues, i les ajuntes. Sí, és fàcil. Has de llençar la poma, home. Llavors ha de quedar un dibuix, Clar, això és un dinàmic, que diuen, no? Bé. Ha de quedar aquest dibuix. Bé, tornem a fer. Però bueno, maestro, hi ha els aparatos. Està bona la poma. Hi ha els aparatos, el buit, el reverso, sí. El gri-gri... Amb això del reverso... Això és només per tu. N'hi ha... Sí. I ara? Posa-la aquí. Aquí. Fes una altra, però la gires. Fes una altra. Sí, sí. Així. I passa-la per davant. Per davant. Aquí. Ara. Aviam si ho és. Estimativa. Sí que ho és? No ho sé. No. No? No, em sembla que no. I ara amb això no ho podria fer, no? Bueno, no correria el... Es quedarà escanyat. Veus? Queda escanyat. No corre. És que aquí l'important és que el mosquetó corri. No, no. Eh? Que t'ho estàvem fent, no? Ho hem fet aquest? No, bueno, m'ha semblat que no. És que no és fàcil. Joan, ara fes-lo tu i que faci el ràpel. I l'altre al revés. A vegades no em surt a mi tampoc. Jo ara no m'ha sortit tampoc. No. Ara no t'ha sortit. No. Un. I dos. Vine. Està mica fotuda. Ho vaig així. Aviam.
Allà em torna ahí. Sí, sí, això és com ho aprenguis a fer. Hòstia, ara me'n rotllo, ara, imagina't. Uno. Ja està, ja tinc aquest. No, això, mira, senzill, sí. Ara no et surt a mi. Mira, mira, mira quina ràpida és ell. No, és així, no? Sí, sí. Sí, sí. Està. Que seria un, o si aquest aquí era, el de lligar-te. Un? Jo ara fa dies que no faig res, eh? És un joc de mans, això, eh? Això de tant en tant és que no... I què és el que ha de córrer? Ha de córrer avall. Ell sol gira. Ell sol gira, tant si puges com si baixes. Si ho fas servir per assegurar amb algú... Ja, fes. Us ho farem amb dues cordes. És que no em surt. Així? Un, no? Sí, sí, exacte. I ara? Dóna-li la volta. L'altre? Passa'l per darrere. Gira-ho. Així. Ja m'ho m'ha après a fer. Ho fas amb dues cordes? Sí. Els ràpels normalment són amb dues cordes, a menys que fotis barranquisme i coses d'aquestes. Mira, ara el que em surt... En dos, va millor. Aviam si ho és, perquè em sembla que no. Buc. Quants metres són aquesta corda? 30. Si és la mateixa que el porto, també és de 30. Et surt nou. Ara fas córrer amunt, sempre has de sortir que estigui tensat. Abans de tirar-te una paret avall, sempre que estigui tensat i que el nus estigui ben fet. Tu que ets esquerrà? No. No, no, és que ho fa amb esquerra, per això dic que... Ah, bueno. Has tancat el mosquetó, no? L'has tancat. El millor és acostumar-se... Apreta i... Tant per una banda com per una altra. El mosquetó, Miquel. No, no, aquest és d'aquests que es tanquen sols. Ah, a veure. No s'obre, no. Ara si deixo una... La mà... Posa-la al darrere, la mà al darrere. Vine a aquesta banda, que et quedi la corda. La mà al... Mica baixa, mica baixa, més baixa, vale. Ara, el cos enrere, la mà aquesta, cap aquí.